Aquesta és una hora deliciosa per sortir aquests dies de primavera i sentir aquest concert de merles, tos, després sentim les granotes... Ui, crec que tenim visita. Hola, on aneu? Júlia, vens a veure les pesques amb nosaltres? Doncs m'encantaria, però jo m'he de quedar presentant el programa. Doncs ens anem amb el papa, som-hi! Doncs aquí els teniu, la Mar i el seu pare, en Jordi, que se'n van a explorar boscos i rieres de nit. D'això se'n diu no tenir mandra. Anem amb el papa al bosc a veure bèsties. Me poso jaqueta, frontal i paraigües. Quan plou les salamandres surten al camí. Quan passen els cotxes les xafen. Hem fet uns cartells que posen que no les atropellem. Els hem enganxat a llocs que hi ha salamandres. Ens hem trobat una salamandra embarassada enmig del camí. Sí, però pobreta la tenim que portar. Mira-la, mira la seva panxa. És molt grossa, Però són molt maques. Que embarassadeta ja està, Sí, mira quina panxa. Mira, són papi. Ara se'n va en una bassa. Quan trobem unes salamandres, la mirem, li fem algunes fotos i si està al mig del camí la deixem al raconet. Un grip al corredor. I a darrere què tenim? A darrere, un nado. Com podeu veure, trobem molts animals. Salamandres, tritons, larves de salamandres... Els tritons viuen al bosc a les rieres, quan se volen aparellar i quan volen posar ous. Un dia vam sortir a la pluja i vam trobar una guilla amb el focus del cotxe. Oxigenats, no tingueu mandra i aneu a la nit a buscar salamandres.